Aquest projecte té bàsicament dos grans reptes. Un és conscienciar la ciutadania de la importància de la prevenció d'incendis, i el segon seria el de sensibilitzar de que cal protegir, de que cal conservar el medi natural més proper. Jo penso que si volem arribar al cor de la gent, si volem arribar realment a transmetre quina és la tasca aquesta tan important que fan els voluntaris, ho han de fer ells directament, vestits amb el seu uniforme, amb les seves eines, amb els seus camions, els seus cotxes, etcètera, etcètera. Crec que és la millor manera d'arribar a la ciutadania. L'objectiu d'aquest projecte és aconseguir una millor prevenció d'incendis forestals, mitjançant la sensibilització, ja sigui amb nens, amb adults, com serien les urbanitzacions, que a Terrassa n'hi ha moltes, i si aconseguim que la gent tingui més cura de com fa les coses, ja sigui cremes d'herbes, barbacoes, i el medi que l'envolta, podrem evitar molts incendis. L'impacte objectiu del projecte, ara estem sobre uns 600 nens amb col·legis i volem ampliar-ho a arribar als 1.000-1.500. Volem treballar amb esplais, amb casals, centres cívics, casals de barri, entitats veïnals, arribar a tanta gent com puguem. Treballar amb nens és complicat si no t'agrada, perquè clar, com heu pogut veure, són moguts, no paren, no callen, i t'ha d'agradar. Però té la recompensa de que si fas bé la teva prevenció i la teva feina des de petits, ells mateixos seran els que aniran al pare, i el dia que el pare, sense voler o algú, tiri alguna cosa al bosc, ells seran els que diran: no, això no està ben fet, agafa-ho i tira-ho a la basura. És l'objectiu, els hem d'educar des de petits.